L'alcaldessa Marta Felip lamenta que Figueres hagi de patir una vaga i aires malgrat l'esforç negociador que es porta a terme en els darrers mesos. Hem de lamentar molt que després de totes les hores i hores i hores i hores i dies que portem parlant amb els components d'aquest comitè de vaga d'ecoserveis, de, doncs, no s'hagi pogut arribar a una, una desconvocatòria de la mateixa. Lamentem doncs, que no s'hagi pogut arribar a negociar condicions laborals individuals i col·lectives, sinó que hi ha unes barreres d'inici eh, que frenen eh, la possibilitat d'arribar a aquest acord. L'Ajuntament vetllarà pel compliment dels serveis mínims i demana que respectin els drets dels treballadors que no vulguin fer vaga. S'estableixen en la recollida de rebuig cada 72 hores, a comptar des d'avui, de, des avui. per tant, hi hauria eh, servei de recollida del, del rebuig de eh, contenidors eh, grisos de carrer, per entendre'ns, doncs cada, cada tres dies. Eh, també la recollida de la fracció orgànica cada 48 hores, a comptar també eh, des d'avui. Hi hauria la recollida de les fraccions selectives del cartró i del vidre, que són les que presta Ecoserveis, amb un 25% del règim normal de servei i això eh, proposem que, com que aquests serveis són de diferent, en diferents franges horàries, aglutinar-los amb una sola ruta eh, i, per tant, que pràcticament cada dia pogués sortir el camió per recollir el cartró o el vidre. També ha de quedar garantit de forma diària la recollida, és a dir, en centres o en llocs sensibles, tal com centres sanitaris, hospitals, casals, els mercats municipals, que es donen tres cops a setmana a la ciutat. Això de ha de quedar garantit diàriament, segons aquesta resolució. Demanem, com a mínim, en el comitè de, de vaga que si s'arriba en aquesta situació no volguda per nosaltres, eh, seguim oberts a parlar, però si s'arriba a aquesta situació deixin treballar el personal de l'empresa que vol treballar, que ens consta que n'hi ha i n'hi ha bastant. La vaga, convocada per dos dels quatre sindicats d'ecoserveis, coves i comissions obreres, començarà aquest dimarts a dos quarts de deu de la nit. Les negociacions es mantenen obertes amb l'objectiu d'acostar posicions. La darrera proposta de l'Ajuntament respecta les condicions laborals i salarials dels treballadors fins a la seva jubilació. També assegura que no hi haurà acomiadaments.